Hola, què tal? Molt bon dilluns. Ha començat la setmana amb fred. Avui unes temperatures rigoroses per encetar el dia. 7 graus sota zero en el cas de Mieres, 5 sota zero a la Vall d'en Bas, 4 sota zero a Olot, per exemple, 2 sota zero a Castellfollit de la Roca aquest matí. I al cap de setmana hi ha hagut moments de núvols espectaculars, sobretot el dissabte. Una bona mostra de tot plegat és aquesta fotografia que ens envia des del Coll Sa Cabra en Christian Saharia. Un temps d'alguns núvols baixos que s'anaven arrossegant, sobretot per les carenes d'aquestes zones més enlairades d'Osona. De cara a les properes hores, el temps bàsicament serà tranquil. Aquesta nit es taparà una mica, però no hi haurà precipitacions. I de cara a dimarts, encara romandran aquests núvols, sobretot al matí. Núvols escadussers, cada cop més trencats, ja diem que sense cap mena de conseqüència. I a més, amb el pas de les hores s'aniran trencant del tot aquestes nuvolades. Per tant, el dimarts a la tarda quedarà un temps una mica més serè i una mica més net. I aquestes clarianes faran que pugin les temperatures, encara més que no pas les d'aquesta propera tarda. Estarem parlant de màximes d'11 a 13 o 14 graus demà a moltes viles garrotxines, uns 13 graus de màxima a Olot, també a Sant Joan les Fonts, cap a la banda de Montagut o Besalú. La temperatura màxima més baixa quedarà cap a la Vall de Bianya, al voltant dels 11 graus al pic del migdia. La nit tornarà a ser freda, però no tant com la que hem passat. Tindrem algunes gelades, tot i que tímides, al voltant del grau sota zero a Olot, també a la Vall d'en Bas, una temperatura que quedarà en els dos de positius en el cas de Santa Pau. A la resta de comarques de Girona despertarem amb alguns núvols, una mica més gruixuts cap al Ripollès, i després s'aniran trencant a tota la demarcació. Un palet de vent de tramuntana, al cap de Creus aproximadament, i a tot arreu unes temperatures que pujaran. I encara pujaran més de cara a dimecres, un ambient que es farà gairebé primaveral a la tarda. La nit sí que quedarà una mica més tocada i més freda. De cara a dijous i divendres, alguns núvols més, sobretot entre la tarda de dijous i el matí del divendres, amb 4 gotes la matinada de dijous a divendres, i unes temperatures que ja a finals de setmana no variaran, però en qualsevol cas molt més suaus que no pas les últimes jornades. I ja diem que hi ha hagut alguns núvols, sobretot el dissabte, un cel que estava molt més tapat, i en aquesta perspectiva de la Vall d'en Bas n'és una bona mostra una fotografia que ens envia la Josefina Colomer. Fins i tot van arribar a caure alguns ruixadets dissabte. I en canvi el diumenge la visibilitat va ser molt millor i els núvols es van trencar. Una fotografia que ens envia la Mercè Reixac des de la Vall de Bianya. I recordeu, aquest dissabte, el dia 9, a Sant Feliu de Pallerols, a partir del migdia, farem la quarta trobada dels Ulls del Temps d'Olot Televisió. Tothom hi està convidat. Quan més siguem, més riurem.